Jo, no, com me vaig casar, no feia feina. I llavors, quan ja les nenes ja van ser grans i això, com que estava tant tota sola, el meu home era conductor d'autocar de turisme i llavors feia moltes d'hores. I estava moltes d'hores tota sola i vaig decidir d'anar a un hotel. Que el meu home com ho va sentir perquè no li havia dit. Ai, no saps a on vas i t'empenidarà no sé què. Vaig anar com assustada i tot. I vaig fer feina 36 anys. O sigui que el mateix. I me va anar molt bé. El meu era molt treballador, però i molt manites. I molt voler fer coses. I en aquest cas, tallava un ferro, que era un alumini, que diuen que és pitjor. Li va saltar el disco, li va passar per sota el braç, li va tallar totes les artèries i tot. Perquè llavors vaig quedar viuda molt jove, i 47 anys com vaig quedar viuda, i m'és normal que feia feina, perquè si no, dues nenes que anaven a la universitat i només amb una viudetat no pot ser. No sé com ho farem, perquè, mira, veus, jo anava fent comptes dels gastos que teníem fixos i dius, hem de fer alguna cosa perquè no en sortirem. Cuando ellos tenían 15 años, los pequeños, y mayor 19, murió mi marido. Y mis hijos decían, mamá, ¿y qué hacemos ahora? Digo, que tu padre se ha ido, pero yo estoy aquí. Y hay que seguir la vida, seguir trabajando. La gente me dio trabajo, me querían mucho. Mucho fregar, que ya veis cómo tengo las manos, de mucho fregar, pero fregaba. Y daba brillo a todas las puertas.